I avui hem buscat una estona en aquest informatiu setmanal per parlar d'aquells serveis que algunes vegades no són potser prou coneguts. En aquest cas us parlem dels serveis educatius de Ripollet, Montcada i Santa Perpètua, i per donar-los a conèixer tenim avui a la seva coordinadora, la Laura Girbau. Què tal? Benvinguda. Hola, bon dia. Gràcies. Deia que poc coneguts, perquè clar, vosaltres treballeu sobretot amb mestres, no? Amb mestres, no, també treballem amb canalla i amb famílies. El que Sí, passa però que... directament amb qui més tracteu és amb mestres i ajuntament... A les escoles, sí. A les escoles. Sí, sí. Molt bé. Parleu-me diguem, per qui treballeu o d'on sou i què feu. Vale. Comencem pel principi. Anem pel principi. Un servei educatiu està composat per diferents equips. En el nostre cas, tenim un CRP, que són el Centre de Recursos que actuen, treballen directament amb tot el que és professorat, amb materials, assessorament, formació. Tenim l'EAP, que segur que aquest nom us sona més, perquè les EAPs estan als centres, treballant cada dia, i ajuden a la canalla, també fan intervenció amb la classe, i també interactuen amb les famílies. Tenim l'equip ALIC, ara m'estàs fent una cara perquè em dic, no sé què em dius de les ALIC. Les ALIC són les de llengua, interculturalitat i cohesió social, que són també, actuen amb alumnat, amb famílies i amb el professorat, i es porten, per exemple, els plans educatius d'entorn, que això segur que sí que et sona. Tenim les mentores 0.4, que són les digitals, que acompanyen els centres en tot el tema digital i la robòtica. I també tenim les CREDA, que són totes aquelles persones que acompanyen l'alumnat amb problemes d'audició i llenguatge. Fixa't. Vosaltres sou com la sala de màquines, no? Som la sala de màquines, és allò de necessitem això, doncs envio unes a les altres. No, no estan així, no som les bomberes, perquè són els centres que detecten les necessitats i nosaltres després anem a acompanyar-les. És a dir, com diu molt bé la paraula, som un servei. Els serveis educatius, a vegades, en broma, faig així una referència i dic el teu servei, val? Perquè totes actuem, ho estàvem parlant abans, com aquella... comandament entremig, no? Que estem que serien els serveis territorials, que en aquest cas els tenim a Sabadell, i els centres. Vale? Nosaltres estem al mig i el que fem és acompanyar els centres amb aquesta millora educativa i la transformació educativa. És a dir, tots els equips, el nostre objectiu és que l'alumnat de Catalunya, en aquest cas de Ripollet, Montcada i Santa Perpètua, pensar la manera perquè aprenguin millor i aprenguin bé. Sí? Jo quan el llevo cada dia penso què puc fer perquè l'alumnat aprengui millor. I fixa't que jo no treballo amb alumnes, però jo treballo amb profes tot el dia. Val? Llavors estic pensant quina és la manera, no?, que els puc acompanyar, els puc assessorar, els puc formar, puc elaborar uns materials, el que sigui, perquè puguin fer millor la seva tasca. Una versió molt simplista seria pensar que cada centre és un bolet, un món independent, on hi ha un equip directiu, on hi ha uns mestres i tot és un món tancat. Exacte. No és així. No és així, perquè el treball en xarxa és fonamental. De fet, la recerca ens ho diu, com més treballem en xarxes, millor. De fet, a part dels centres, tots aquests equips treballem amb els ajuntaments, amb fundacions, amb la universitat, amb aquesta idea de fer... xarxa. Per exemple, amb tu ens coneixem d'un dia que vam fer una col·laboració aquí amb el seminari Cocobé, que ara, si vols, en parlem de qui són, amb el site d'aquí a Ripollet, i vam venir aquí a fer un programa de ràdio. Sí? Per tant, toquem totes les tecles. Una mica és l'educació que tenim és 360, pensem en matis i llengua, evidentment. La nostra canalla també hi ha matis i llengua i nosaltres també fem formació en aquesta mirada, però també fem molta formació sobre emocions, sobre coeducació, sobre resolució de conflictes, sí? Vull dir que n'hi ha moltes, no? Sobre inclusiva, n'hi ha moltes. A part de les curriculars, que sí que ho hem de fer, evidentment, són profes, no? També hi ha tot un altre seguit d'intervencions i de formacions i assessoraments, no?, que no estan tan vinculades amb allò que seria curricular, no?, però que també són molt importants perquè sabem que si, per exemple, hi ha un nano o una nana que està en situació de violència tindrà un bloqueig emocional, per tant, no podrà aprendre. I jo què vull? Que aprengui, no? Per tant, hauré de resoldre primer tota aquella part, no?, per poder resoldre després les mates. I aquí podem intervenir l'EAP, podem intervenir les LIC, podem intervenir nosaltres, potser és un problema de llenguatge, d'audició i llenguatge a l'escreda, fixa't que tot està interrelacionat, perquè fer bolets el que fa és aïllar-nos de les realitats i no poder treballar conjuntament. Per tant, nosaltres necessitem molt, no?, el treball aquest amb l'Ajuntament, no?, de les diferents entitats que hi hagin a la població, de diferents mirades, enriquir-nos i arribar a tot arreu. Nosaltres estem en un lot, en Montcada, els veïns, i també en Santa Perpètua. Per què està organitzat així? Això és una organització que tenen tots els serveis territorials. Abans ho torno a explicar, però el tema és, tenim serveis centrals, que allò és Via Augusta, és on hi ha els polítics, d'aquí baixen 12 serveis territorials, el nostre servei territorial és el Vallès Occidental, i del Vallès Occidental hi ha 8 serveis educatius. I llavors es fa aquest repartiment de les vegueries, no? Sabadell va sol, perquè és un macro, Terrassa va sol, serveis educatius, però després ens ajuntem per proximitat.
Nosaltres aquí fa 20 anys, no sé que ja hi som, i inicialment érem Ripollet i Montcada. De fet, el primer servei educatiu va ser Ripollet amb el soterrani de l'Ajuntament, fa molts anys, no? Llavors, pel que fos, se'n va anar a Montcada i ara fa 4 anys que estem a Santa Perpètua. Santa Perpètua abans no hi era, existia, no, sí que hi era, però vull dir, en aquest repartiment de territori, i no em feu dir per què, perquè jo no hi era, jo fa 5 anys que treballo aquí al territori. Santa Perpètua, doncs, també es va incorporar a aquests 3, però, per exemple, hi ha un altre sector, Sant Llorenç Savall, Sant Manat, Castellar del Vallès, Polinyà, saps? Vull dir que ens anem ajuntant per proximitat. De fet, nosaltres, de tots dels 8 serveis educatius que hi ha al Vallès Occidental, el nostre és el tercer amb més nombre d'escoles i d'instituts, de centres educatius. Per exemple, parlem de centres educatius perquè parlem des d'escoles bressols fins a escola d'adults, concertades i públiques. I nosaltres, per exemple, al nostre territori som 54 centres, seguits per Rubí. Vull dir que som un centre educatiu el tercer més gran. Entenc que Santa Perpètua estan allà a les oficines, però no és un lloc a la que hagin d'anar els professors, ni els centres, ni l'Ajuntament dient nosaltres proveïdors. Exacte, nosaltres tenim el nostre espai, la nostra central, les oficines, com dius molt bé tu, la tenim a Santa Perpètua, abans la teníem a Montcada i altres cops, fa molts anys, a Ripollet. La idea és que, per exemple, ara la meva companya, la Iolanda, la tinc per aquí, sembla que està a Tiana, a l'escola Tiana, acabant fent el tancament de la xarxa. Per tant, nosaltres ens traslladem a Montcada, nosaltres ens traslladem a Ripollet i Santa Perpètua doncs, tenen allà. Sí que hi ha seminaris, per exemple, avui hem fet el seminari de direccions de secundària, de direccions només de secundària, i les 3 direccions d'aquí de Ripollet, bueno, 5, han vingut ells allà. Vale? Sí que hi ha seminaris que sí que ens traslladem, no? Perquè ens va més bé, perquè tenim allà un espai segur, més amable, a vegades quan fem reunions als centres hi ha 1000 interrupcions per les direccions, per tant és una manera de... Però el que sí que normalment el que fem és que som nosaltres que ens movem, no fem moure tots cap allà. Però sí que hi ha seminaris que sí que venen totes cap aquí i ens hem de moure. Som territoris que estem a tocar, hi ha un transport públic horrorós, però bueno, més o menys la gent té cotxe i pot arribar, no?, als llocs. De quanta gent estem parlant que treballeu en tot aquest equip? Som 21, sense comptar l'Escreda, i l'Escreda unes 30 de persones som. Val? El que passa que no sempre estem totes allà, perquè, com he explicat, l'EAP està als centres, per tant, venim un dia que sí que som molta colla, i l'Escreda també estan molt al centre. Nosaltres també estem a centres i tal, però vull dir que a vegades a l'oficina en som 30, que hi ha un batibull allà terrible, i avui mateix érem 3 només, no? Perquè totes estàvem als centres treballant. Però som una bona colla de gent, sí. Aquest personal té un cost, lògicament, però també gestioneu recursos propis per això, o va per una altra banda? No, nosaltres, per exemple, ara et parlaré com a CRP, que som les que gestionem tot el tema de formació, nosaltres tenim un paquet de diners per distribuir d'una forma equitativa amb els 54 centres que tenim aquí. Llavors tenim un pla de formació de zona, que es diu, i llavors és quan es fan les demandes de formació, no? A aquesta escola vull fer mates, vull fer emocions, vull fer coeducació, el que sigui, nosaltres mirem els diners que tenim, ho posem en aquesta comissió i diem, doncs vinga, aquest centre que ha demanat 3 formacions només en podem fer una. No? O un any potser podem fer les 3 perquè hi ha un centre que no n'ha demanat cap i llavors ho podem repartir. Aquests diners són diners públics i a més són d'una forma transparent, sabem el pressupost que tenim tant per expedients econòmics que li diem com per contractes menors perquè també en podem fer. I llavors aquí darrere està vinculada a una comissió del pla de formació de zona, no? Perquè no fos jo, que em cau molt bé la gent de Ripollet, doncs tota la formació per Ripollet, no? No, val? Vull dir, repartim equitativament. Ja sabeu que el departament, una de les protestes que tenim és la falta de recursos, per tant no penseu que tenim molts diners, però amb els diners que fem arribem a tot arreu. Vull dir que això estem bastant orgulloses, que si ens ho demanem sempre ho aconseguim d'aquí i d'allà. A vegades semblo jo aquí regatejant, jo truco ja als llocs dient tinc tants diners, què em pots oferir? Ja així és la manera de poder-ho fer-ho per tothom. Ara mateix on tenim els principals focs, per dir-ho així, de la vostra feina? Quins són els principals, bé, ara mateix, el que pot preocupar o pot focalitzar més els interessos dels centres, els ajuntaments també, ara a nivell de les necessitats en el món actual? Pensa que han canviat molt en aquests 20 anys. Molt ha canviat. No 20, 5 anys. Ja 5 anys enrere ja no tenim res a veure. A veure, tenim 2 focus. Un és tot el tema de les instrumentals, llengua i mates, les proves PISA, surt per la tele constantment, val? I les famílies estan preocupades i els mestres estem preocupats, i tenim l'altre focus que és la convivència. Val? Tota aquesta pujada de l'ultradreta ens està perjudicant molt, sobretot el tema d'instituts, no? Moltes conductes d'odi i discriminació, amb conductes LGTB-fòbiques, amb conductes molt masclistes, val? Llavors tot això perjudica la convivència, i és a dir, que tenim més a l'àmbit comunitari
decantem més cap a tot aquest tema que des de, jo què sé, des de conductes suïcides, des de situacions de crisi, des de cercles restauratius, com treballar-ho, tot el tema de la disciplina fins i tot, no? Com podeu fer i canviar-ho, aquesta mirada no tan punitiva sinó més restaurativa, sí, aquesta part, i tenim la part més acadèmica que també l'estem treballant, no? De la preocupació de que la canalla no entén el que llegeix. Per tant, tenim dos grans focus, no? Que no t'estic dient res que tu no coneixis, perquè això surt per la tele constantment, no? La canalla de Catalunya ha baixat molt de les proves PISA, jo també aquí vaig a fer una cunya de no només la canalla de Catalunya, és la canalla de tota Europa, que a vegades també sempre ens quedem amb allò mirant, que no vol dir, no estic traient part de responsabilitat, és una responsabilitat del departament i social també, val? Perquè jo t'ho he dit, no mirem 20 anys, en 5 anys l'alumnat i els centres han canviat moltíssim, però molt, vull dir, jo fa 5 anys que no estic a l'aula, jo soc profe, totes les que esteu, això no ho he explicat, totes les que treballem al servei educatiu, totes són professores, que ara estem ocupant un altre espai perquè... Esteu com a l'altra banda, però sense oblidar... Però no estem a l'altra banda, estem amb els profes, per això m'agrada aquesta feina meva, perquè jo també he treballat a Via Augusta, perquè ens entenguem, als serveis centrals, i vaig durar un any, perquè quedes molt lluny dels centres, però els serveis educatius estem als centres. És la part que jo trobo que és potencial, no?, de la nostra feina, que tenim aquesta mirada de centre, que venim de les aules, i ara acompanyem els profes o acompanyem a l'alumnat en un altre lloc, no? Via Augusta, si treballes mai... Sí que quedes lluny, sí que, perquè prens decisions ja, no? Macrodecisions. Exacte. Sí. Però on estem ara, que és aquest càrrec aquí entremig que diem, val? Jo el trobo molt potent, no? I de fet, jo em sento privilegiada i les que treballem allà ens sentim privilegiades, no? Perquè no sé, és molt gratificant, no? Poder veure totes les mirades i veure des d'un altre lloc, no? Però, bueno, el que estava dient, no? Que hi ha aquesta preocupació que és el més curricular, però també hi ha molta preocupació per tot el tema que fa convivència. I llavors ens surten moltes demandes, o algunes demandes, o alguns materials, sobretot de la convivència, no? Perquè no saben gestionar... És que no... Jo sempre els dic, no ens flagel·lem, profes, és que som profes. Jo soc profe d'història i en sé molt d'història. No vol dir que hagi de saber arreglar tots els conflictes que tinc a l'aula, però sí que m'haig de formar per poder-ho fer. Per què? Perquè encara que jo tingui una activitat de muntada d'història brutal, molt xula, molt didàctica, molt pedagògica, si aquella canalla estan patint assetjament o si passa qualsevol cosa que estan en situació de violència, no podran aprendre, perquè estan bloquejats. Per tant, jo no sóc terapeuta, jo no sóc advocada, jo no sóc jurista, jo sóc profe, per tant, haig de poder fer bé la meva feina i haig de buscar la manera de donar les condicions per poder fer la meva feina. Jo no en sé, doncs busco ajuda. Em formo... Aquests serveis educatius no ho solucionen tot, tampoc. No, ojalà, tant de bo. Però em refereixo no solucionar-ho, sinó sou vosaltres els que heu de proveir de totes les eines necessàries? Sí, les que tenim, sí. Són 54 centres, però bueno, arribem a bastants llocs i el que t'he dit, no tinc un pressupost ajustat, però mai cap centre s'ha quedat sense formació ni sense alguna demanda que hagi fet, no? De moment, estic creuant els dits. De fet, el curs que ve, una de les... Estem així com una mica patint perquè en tot aquest moment convuls que estan vivint els mestres i una de les coses que estan dient molts centres de que no es volen formar, val? Que no es volen? No volen formar-nos com a forma de protesta, per exemple. Vale. Sí? Estan al seu dret absolut, evidentment nosaltres els respectarem, però nosaltres com a servei educatiu seguirem acompanyant-los. Clar. No volen formació, no passa res, podem acompanyar-los d'altres maneres que no és formació. Hem parlat nosaltres bastant aquí també en aquest programa justament de les mobilitzacions que hi ha, no ens oblidem que estem en això. Sí. Hi ha un estrès ara mateix de la professió molt gran, que no és només un tema econòmic, sinó és un tema de tensió i del món que ens està ofegant d'alguna manera, i els mestres aquí, doncs, és veritat que és una guerra, és una lluita directa, tu has vist com a mestre dins a l'aula, i bé, doncs sembla que per més serveis que arribeu a prestar, no sé si seran mai suficients. No? Mai seran suficients, tinguem-ho claríssim, Vull dir, clar, a mi em diuen, tinc una persona que ha transitat, per exemple, i no hi ha violència aquí perquè la família està d'acord, s'ha treballat, la classe està molt normalitzada, jo li portaré el material que necessiti per poder-ho fer, però vull dir, la feinada de gestionar tot allò és la mestra. Per molt material que jo li porti o per molta formació que jo li faci, per tot això ho tindrà sempre, però tota la gestió de tot aquell grup recau sobre els mestres que arriben. Per tant, és una feina ingent, no? Una pregunta com a mestre. El tema aquest que sigueu autoritat, què opines?
Ai, no ho sé, jo soc directora i jo soc autoritat pública i és de les coses que com a Laura vale, em va fer més angúnia dir, ai, jo soc autoritat pública, quina mandreta, no?, que em fa. La veritat és que jo penso que a mi no m'acaba de quadrar. Però el no ser autoritat també és veritat que potser sí, però el tema desprotegeix? Sí, però jo és que, clar, jo no ho he vist tan així. Jo el que tinc clar és que tota la vida, sobretot a secundària, que jo també vinc de secundària i també primària, he estat a tot arreu, el punitiu l'únic que fa una mica és treure el problema de sobre uns dies, però no soluciona res, eh? Si jo sóc autoritat pública perquè així tothom pugui fer cas i, saps, perquè el que et dona és una veracitat davant d'un jutge, no? Tens autoritat pública i bla, bla, bla. Això no ens soluciona els problemes de conflictes que hi ha a l'aula ni de convivència. No? Això a mi no m'ho soluciona, perquè ho sabem, perquè jo què sé, el tema mòbils, no? Per molt que tu els hi diguis a la canalla no porten mòbil, l'has de portar, si no te'l prenc, la canalla continua portant mòbil. Però el que s'ha de fer potser és un treball i una gestió d'aquest mòbil. Prohibint, fent les coses punitives, no acaba de funcionar. Llavors jo, com a Laura, vull dir, aquí m'estic mullant jo com a persona i podeu pensar que m'estic equivocant, però jo penso que tot el que sigui autoritat pública amb educació, a mi això no em quadra. És com el dels Mossos, això no quadra. Sí. Entens? Sí. Els Mossos et refereixes no a enviar espies, sinó als Mossos als Mossos que hagin centres que puguin tenir un vigilant. Per molts càstigs que hi hagin, per moltes disciplina que vulguem dir... Prou feina tenen els Mossos. Bueno, no ho sé si en tenen prou de feina, però vull dir, nosaltres sí, i segur que no es fer de mosso, saps? Vull dir que jo per això no hi estic gaire d'acord amb aquest tema. Jo crec que el que hem de fer és, si en cas, baixar ràtios, això ho tinc claríssim, no? I més personal al centre. Perquè no és el mateix gestionar una diversitat com era de fa 6 anys enrere que la que tenim ara. Ara hi ha molta diversitat a l'aula. No podem treure mèrit a les profes perquè és que tenen tot el mèrit del món, Ara mateix, com està la societat de convulsa, sí? Pensem-hi, doncs... A més que recau cada cop més en l'escola. Sembla que l'escola... Tot l'escola ho va fer tot. Ho va fer tot. L'educació dels nanos, i bueno, i les famílies què? I les cases què? I com estan les famílies? Jo sempre dic, hi ha un moment, jo me'n recordo, quan jo treballava al centre, que fa anys d'això, que són els nens de la clau. Te'n recordes? Segur que et sona, no?, aquest concepte que es va inventar. Era un moment que les famílies treballen molt, aquell moment del totxo, saps, allò que tot va bé, que la gent feia moltes hores, i comencen a haver-hi molta canalla amb la clau, és a dir, que amb 12 anys o menys ja estaven sols, val? I va ser un moment com va pujar els skinheads, que va haver-hi molts merdeus, estic parlant dels 90 i alguna cosa, sí? O 2000 i poc, val? Vull dir, estic parlant. I l'educació són 3 comunitats, no? La comunitat educativa és famílies, mestres i alumnat. Vale? Teníem com les famílies una mica despistades, vale? Perquè van pensar que, que anaven a l'ESO, ja eren grans i podien ser autònoms, i, saps, teníem les famílies... Però en aquells moments els claustres estaven com molt unificats, no? I conjuntament amb institucions vam posar-nos a treballar i vam com conduir aquesta situació, ¿vale? Van haver-hi històries amb instituts i tal, però vam poder com reconduir, no? Més educadors de carrer, vam començar a treballar, vam fer programes, bla, bla, bla. Però ara mateix tenim la comunitat educativa feta pols. Tenim els mestres cremadíssims fets pols, les famílies més despistades que mai, i l'alumnat que no sap on mirar. I ara mateix el que és el centre educatiu, per això costa tant de gestionar, perquè sempre hi ha hagut un pilar d'aquests que ha tirat, no? Ordenat. Però ara mateix, sense voler ser negativa, perquè també hi ha famílies genials, hi ha alumnes genials i profes genials. Clar, es pensa sempre es mira lo negatiu, i lo negatiu ho podreix tot, també. Doncs ara mateix la comunitat educativa està molt tocada en general. Sempre hi ha hagut algú una mica de seny i ara mateix doncs, tothom està molt fet pols, però és que és social, fixa't tu també, no? Vull dir, mirem a l'escola, però mirem salut, com està salut? Sí, mirem justícia, com està justícia, com està... Vull dir que totes les institucions d'aquestes socials estan totes molt tocades i l'escola és una més. El que passa és que, clar, com que tenim persones menors, ens implica encara més, no? O com salut, no? Quan deixa de funcionar salut, ens sortim totes molt, molt alterades, no? En canvi, si funciona malament justícia, també, però és com que justícia ens queda com més allà, no? Sí, és cert. Però el de sempre és el que sempre tenim més la mirada i tenim la mirada més crítica, no? I per acabar, una valoració sobre Ripollet, en aquest entorn dels 3 pobles. Entenc que es fa tot igual, Sí, però sí. sabràs que va haver un problema amb aquella possibilitat de l'exfusió, que al final s'ha mantingut, però igualment els problemes continuen, no? A les ràtios altes, continua igual. Població a la baixa, etc. Ho parlem molt amb l'equip. Ripollet, estem enamorades de Ripollet. Ens agrada molt treballar a Ripollet.
Saps? Contràriament, altra gent, quan diem a Ripollet, i fan, ui, us agraden els reptes, no? A vegades, quan parles, treballem a Ripollet, o a Montcada, també us ho poden dir, però a Ripollet ens ho diuen, no? A la ciutat més segregada de Catalunya, amb tot això que ha passat, bla, bla, bla. Nosaltres tenim un amor profund per Ripollet, ens agrada molt i treballem molt a gust. Les escoles són molt potents, els instituts també. Sempre que fem xarxes, fem la xarxa educativa, fem la xarxa 03, fem la coordinació primària i secundària, fem un seminari Cocobé, que venen les Cocobés cap allà. Vull dir, tot el que fem aquí a Ripollet ja sempre, històricament, ha sigut molt combatiu. Saps? Llavors estem com molt orgullosos de treballar-ho. Al contrari, quan ens diuen Ripollet, dic, no, és que no volem perdre Ripollet. Nosaltres estem molt a gust i sempre hem treballat amb l'Ajuntament, amb els diferents... Vull dir que sempre hem estat contentes, satisfetes, i penso que es fa molt bona feina, perquè, en sèrio, que Ripollet no és fàcil. No és el mateix treballar a Ripollet que a Sant Cugat, no ens enganyem. I no estem dient res aquí, o ho estem dient tot, val? Vull dir que el tema Ripollet es treballa exactament igual que Montcada i que Santa Perpètua, es fan les mateixes coses, tenim la mateixa col·laboració i treballem igual de bé amb vosaltres, que diem, volem venir a la ràdio, doncs vinga, va, veniu, i podem explicar, vull dir, treballem molt a gust, no?, i fem exactament el mateix que si treballéssim, per exemple, en canvi de ser Montcada fos Sant Cugat, faríem exactament el mateix Sant Cugat que faríem a Ripollet. Vull dir que encantadíssimes d'estar a Ripollet. Són uns centres molt competents i a mi és que m'agrada molt la gent que és combativa. Doncs a veure si es van solucionant les coses, els problemes dels mestres, els problemes d'ensenyament en general, i després doncs, que si tothom està més tranquil i més content, doncs amb tots aquests serveis que es fan, doncs els nostres fills i filles, els nostres nens, doncs puguin créixer i desenvolupar-se, perquè el món també els necessita en el futur, i que estiguin ben preparats i ben educats i ben ensenyats. Així que moltíssimes gràcies a la Laura Girbau. A tu, un plaer molt gran. En representació d'aquestes 30 i pico persones que treballeu en aquests serveis educatius de Ripollet, Montcada i Santa Perpètua, al servei de les escoles i instituts de la nostra població. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.